Hi everyone, we are two friends and we are going to do an interview to a person that have a masia, that it's typical houses in Catalonia. And there's some types of masia, so we are going to ask her some questions on which type and these things. So let's go to the interview. Hola a tots, avui farem una entrevista a la Maria, que els seus pares tenen una masia on? A la Cerdanya, a l'Espirinenc, al costat del poble de Prullans. I quan mesura la masia? La mesura és una masia molt gran, on té dues palleres que mesuren uns 250 metres i la casa té uns 400 metres dividit en tres plantes. I com es diu la masia? La masia es diu Mas Narvils i està ubicat a la carretera que va entre Puigcerdà i la Seu d'Urgell. I quin tipus de masia és? És una masia ramadera, allà tota la vida s'han fet... Estan provant una sirena. Allà tota la vida s'han fet criadero de vaques, han estat venent llet i ara es dediquen a la venda de carn. Precisament és una masia que està dividida en dues parts, els veïns són ramaders i viuen allà tot l'any, i ara la part nostra, diguéssim, que és de cap de setmana. Quan va ser feta? La masia és del 1740 i una part i 1820 una altra. És una masia que antigament, com us deia, es feia servir per l'agricultura i vivien els ramaders, i avui en dia doncs, l'hem recuperada fa 20 anys, s'ha fet tota nova. Totes les teulades, totes les terres, tot s'ha recuperat tot. Inclús ens vam trobar dintre d'un marc, d'una porta, uns paperets petitons, on posava els jornals que se'ls pagava les factures, i eren del 1613. Bueno, i què té d'especial aquesta masia? Aquesta gravament? Doncs que és una masia que antigament, com et dic, a la vivenda, a la part de baix vivia les ovelles i les cabres, perquè també tenen ovelles, tenen cabres, i el que feia aquesta masia és que l'escalfor del ramat, que vivien sota de casa amb les gallines, feia que s'escalfés la vivenda dalt. La primera planta és on es vivia, i la planta de sobre no es vivia, sinó que es penjava tot el que eren, quan feien la matança del porc, les botifarres... Era una masia molt viscuda de lo que és l'antic pagesia d'allà del Pirineu. Vale. I ara per què la utilitzeu? Per fer un estal o per què? No, ara fa 20 anys que la van comprar els meus pares i l'han anat recuperant, l'han anat tornant a construir, diguéssim, amb uns fusters i uns palets que en saben molt, i anem als estius i caps de setmana. I què diferencia una masia d'una casa? La diferència és aquesta. Primera, que hi viuen més d'una família. Allà, ara no, però hi vivien més d'una família. Allà vivien els avis, els nets, els fills. Com aquí a Begues, quan algú naixia en una masia o es casava amb algú d'una masia, anava a viure allà i vivia amb els avis, amb els pares, vivia molta gent. És gent que no té vacances perquè el bestiar, els animals, sempre necessiten que estiguis per ells. Sobretot el que són les vaques de llet, perquè et fan tenir que munyir, vendre la llet cada dia. I llavors no tenen ni caps de setmana ni tenen res, no? És una cosa que s'està perdent per això, perquè dona molta feina, no tens vacances. Pues gràcies per fer-nos l'entrevista. Gràcies a vosaltres. Hi everyone again, we finished the interview and Maria gave us some picture of the masia. That is this one. She told us too that there was like in that masia recently they found like a paper where they have to pay in 1780 approx, and so it was a curious topic. So we wish that you like the video and thank you and see you in other later. Yes.